qualitat, eh? I l'alçada està bé? Sí, no? Ai, mira, un ull de sol. Mira què. No, no, tu, així t'ho veu. Suave. Ja, no tant. No tan guapo, però bé. Bé, home, tio. Mola, mola la sensació. Cap allà? Sí, bé. Va, aquí. Així. Mola. Vinga, gas. Ja. Oh, que guapo, tio, que guapo, que guapo. Ah, hòstia, que guapo, tio. Va, fem la diagonal aquella també o no fa falta? Sí, no? Va. Ah, falten cames. És igual. Està gravant, oi? Sí. Tirem. Ah. Sí. Bueno, una miqueta així. Sí. La cova? Sí. Sí. Tira ja, no cal que paris aquí. Però ojo la gent. Suave. Ah.
Sí, para vos.